La vida de pagès-pagesa, tan dura com necessària, ha estat des de l'època de la industrialització clarament en perill. Una forma de viure que no entén de festes ni horari fixos, però que alhora és tan necessària per a la resta de la població. D'ella no tan sols depenem per omplir la taula, sinó fins i tot per protegir el nostre entorn. Un entorn que apreciem sempre que en fem ús, però que no recordem que moltes vegades existeix gràcies a aquestes famílies que treballen la terra des de la passió, el que també en diem per vocació. Avui agraïm el temps que ens has dedicat una pagesa valenta que ha decidit donar relleu al seu pare i mare, posant-se al capdavant de la masia Can Morral per explicar-nos com segueixen la tradició dels avantpassats, oferint tota una diversitat de productes que neixen des de la pròpia vinya. Avui parlarem amb la Mariona, de Can Morral. Hola, bona tarda, Mariona. Bona tarda. Moltes gràcies per donar-nos l'oportunitat de conèixer el projecte. L'Oli també vol conèixer. L'Oli també vol participar. També vol participar. Per començar ens hem d'ubicar. Avui estem per explicar una mica el projecte de Can Morral. Espero no dir Cal Morral. I entenc la diferència entre Cal i Can Morral. Quan ho has dit, dius, clar, és Can Morral, perquè aquí hauria d'haver-hi un Cal Morral al seu dia, però ara no hi deu ser el Cal Morral. Doncs és que no t'ho sé dir, Però és Can Morral, és Can Morral. Exacte, va. Primer el anem a ubicar una mica, perquè al final, si volem arribar fins aquí, podem baixar per la carretera que ve d'Ullastrell fins a Santa Maria de Villalba, o podem venir de Santa Maria de Villalba, les carreteres són Terrassa-Martorell, i serien Martorell-Olesa de Montserrat. Exacte. Llavors, en qualsevol d'aquestes dues carreteres, agafem la carretera que travessa Santa Maria de Villalba i porta a Ullastrell, i passem i venim aquí a Can Morral. Llavors, vosaltres esteu ubicats en 3 comarques, però a més, pel producte que feu, que després en parlarem, és molt important la denominació d'origen. I això m'agradaria que ens expliquessis. Vosaltres, a quin municipi pertanyeu? Quina és la comarca d'influència, però sobretot la denominació d'origen, que suposo que després tindrà molta importància en el producte. Clar, mira, nosaltres, Can Morral és la finca amb 54 hectàrees. El municipi que pertany a Can Morral seria Abrera, perquè la masia pertany al terme municipal d'Abrera, però sí que mitja finca pertany a Ullastrell. Llavors diríem que les 54 hectàrees aquestes estan dividides entre 2 municipis, però com que la masia cau a Abrera, formem part d'Abrera. Però que la relació amb Abrera ben bé que és ben poca, perquè cau molt més lluny que Ullastrell ens cau. Un tema és polític i un altre és territorial. Exacte. Molt bé. Llavors suposo que quan van anar a repartir territoris, Ullastrell no hi hauria anar, o Abrera, i Abrera sí, va dir, això per mi. I ara ve la part més curiosa, que és quan baixes de la carretera d'Ullastrell, et trobes un cartell que posa... sí. Penedès. Diu Penedès. Sí? Sí. Llavors, quina implicació té aquest cartell que ens trobem per la carretera? Què vol dir això? I llavors com està implicat en el vostre producte? Clar, representa que les denominacions d'origen regeixen per climatologia, defologia, geologia, o sigui, per territoris, per territoris similar. Llavors, no regeixen per comarques, perquè nosaltres formem part de la comarca del Baix Llobregat, Abrera és Baix Llobregat. Exacte. Però la DO regeix per territori. Llavors, encara que no siguem de la comarca de l'Alt Penedès, que seria la més propera al Penedès per nosaltres, a nivell de DO sí, que ens engloba. Ara bé, si ens anem a Esparreguera, que també seria Baix Llobregat, aquí no hi arriba, per exemple, la DO Penedès. Perquè potser hi ha un riu que talla i climatològicament varia una mica, o defològicament també canvia. O sigui que la denominació d'origen d'un producte ve més denominada per la climatologia i l'orografia, que no pas pel municipi. Exacte. Ostres, mira, aquesta és bona. Exacte. Quin ha estat l'origen, quin ha estat el paper de la masia en el territori durant la història que conegueu dels orígens d'aquí? És a dir, sempre s'ha treballat el terreny com s'ha treballat ara, per fer producte propi, o ha tingut diferents papers en el transcorregut de la història que vosaltres conegueu, clar. Perquè aquesta masia has dit que era del 1400... És del 1472. Clar, aquí han passat 600 anys d'història, i amb 600 anys, oli, prou!
I amb 600 anys d'història, clar, se n'ha vist de tots colors. Han passat diferents, sempre de la mateixa família Morral, però qui estava al capdavant doncs, també tenia la seva ideologia i la portava com creia que s'havia de portar. Fusió de l'època, clar. Clar. Llavors, aquesta masia, podem dir que n'ha vist de tots colors, no? Des de vinya, cereal, fruiters i vendre's al mercat, des de horta, el que també estava més ben pagat en aquella època, o l'època que tocava. Aquí es feia vi, els meus avis feien vi. De fet, quan hi va haver tot el tema de la filoxera, el 1800 i pico, que va venir de França, quan aquí encara no hi havia la filoxera i a França ja s'havia carregat totes les vinyes, aquí exportaven molt de vi cap a França amb botes i s'havien fet molts diners. Inclús, o sigui, tants diners que havien pogut fer una de les primeres premses elèctriques de la zona. Clar, això també va ser com un push molt bèstia per la masia, de poder comprar una premsa elèctrica, fer el raïm aquí com de més qualitat, més ràpid, més bé. Ara bé, clar, van anar passant els anys, va arribar la filoxera aquí, crisi absoluta, llavors també amb tot de la filoxera, amb totes les vinyes d'aquests costers d'Ullastrell que hi havia, doncs es va perdre tot, perquè evidentment la industrialització també va començar a despuntar fort i la gent també deia, home, si he de treballar, doncs tant per tant me'n vaig a un lloc on hi hagi un horari i sàpiga que al final de mes pugui rebre un salari. Coincideix una desgràcia que ho destrossa tot i es comencen a plantejar altres coses. Exacte. Però s'ha de dir que abans de la filoxera, la zona del Vallès, tota aquesta zona, tenia més camps de vinya que el Penedès ara mateix. El Penedès era de cereal, era camps de blat. L'únic que amb la filoxera es va invertir, molt es va invertir en la vinya, se'n va anar cap allà, i aquí ha quedat el que ha quedat. Dèiem que aquí a la masia, llavors, es va arribar a fer vi. Sí. Sempre només s'ha fet raïm, o també, em sembla que abans m'explicaves, no?, que això havien sigut camps que havien estat parcel·laris, no? Sí, bueno, hi havia parcers, totes aquestes coses hi havia parcers, i llavors el pagès tenia la parceria de les hectàrees o el tros que li toqués, i ho cuidava ell, i per pagar aquest és un arrendament. Sí, abans es pagava una part de la producció, no? Exacte, que era la parceria. I llavors passem a començar a fer raïm. Sí. I aquest raïm era per fer vi i cava aquí, o aquest raïm, què se'n feia d'aquest raïm? O sigui, aquí a casa, amb les vinyes que es cuidaven aquí a casa, sempre s'havia fet vi. Sempre s'havia fet vi, però per consum propi o per vendre? Per consum propi i per vendre. Ah, molt bé. Sí, des d'enviar-los a França amb la filoxera, o els típics comerciants que venien aquí, que a vegades hi havia viatjants de vi que deien comerciants. Passaven per aquí. Passaven per aquí, tastaven les botes, però et compro aquesta bota i aquesta bota. Llavors la venien. O venien a buscar-lo granel d'aquí del voltant, etc. Llavors, per X coses que no sé, suposo, per nous models de fer, de funcionar, i que es pagava millor el raïm, van començar a vendre el raïm a una cooperativa piera, llavors es va deixar de fer vi aquí a casa, i es venia el raïm fora, perquè es pagava millor i es veia que, en comptes de fer vi i vendre'l, sortia més a compte vendre el raïm. O sigui, va haver una temporada en la història de la masia que va sortir més a compte vendre-el que no fer el raïm propi, fer el vi pròpiament. Exacte. I es va passar a vendre el raïm a fora, amb una cooperativa que suposo que ells sí que feien producte, no? Clar, ells el processaven. I llavors arriba un moment que això surt a compte o no? No, hi va haver molta oferta de raïm, el preu del raïm va caure en picat i els meus pares van dir, aquí ja sí que hi havia els meus pares, fa 15 anys, van dir o tanquem cercle o tanquem barraca. Està bé. Sí, o deixem de fer raïm o fem alguna cosa amb aquest raïm. Exacte. Molt bé. I van decidir, doncs, fer un últim intent. 15 anys, Sí. Això sembla que estigui aquí a tocar, però ja són 15 anys. No, clar, jo era ben petita. Jo era ben petita. Exacte. Jo he crescut realment amb aquest celler. Després parlarem del paper que tu tens ara aquí, Vale. Perquè això és important, imagina't, 15 anys els teus pares diuen, vale, iniciem el projecte i més endavant ja veurem què passa, no? Exacte. Molt bé. Exacte. O sigui que passem pagesos, comencem a fer raïm per fer el consum propi, per vendre el veí, segurament que era un vi de consum, no? Senzill, com aquella època es feia a les masies. Ostres, ara ens surt més a compte vendre el raïm, ara no. Exacte. O deixem de fer raïm o fem producte que li doni un valor afegit a aquest raïm. Això mateix. Molt bé. Perquè actualment, aquí a Can Morral, quins productes feu?
que estiguin, sobretot, molt arrelats a el que esteu cultivant, No només Que comercialitzem. Sí, què comercialitzeu? Comercialitzem vi tranquil, vi escumós, o sigui, tot el raïm que produïm l'elaborem i el transformem en vi, que llavors és el vi que venem, i l'oli. A part d'altres coses que, clar, al final és una masia, o sigui, masia del segle XXI, però que funciona com sempre s'ha funcionat una masia, és a dir, que hi ha el seu hort per cultivar les verdures, hi ha els fruiters per fruita, hi ha el bestiar per menjar el bestiar. Que això, vosaltres ho expliqueu quan ve la gent aquí d'una forma com molt natural i quasi bé com traient-li valor, i jo penso que les persones que venen aquí és una de les coses que li donen més valor. Bueno, és a dir, que al final acabes generant des del fruit fins al producte final. Sí. Ho dic perquè vosaltres quan ho expliqueu d'una forma molt natural, com si bueno, tingués valor. Bueno, clar, és que jo ho he mamat, clar. Exacte. No, sí, és que per això vull fer-ne èmfasi, perquè penso que és una dels grans atractius del producte que feu, a part del producte acabat. Que la gent ve aquí i diu, ostres, però si planten el cep, no? Ara quan arribàvem, i espera que descarregui uns ceps que haig de plantar, no? Sí. No? Planteu els ceps, feu el raïm, i, ostres, una altra cosa que m'agradaria aclarir, pels que no són gaire entesos en el tema, sempre que parleu de vins i els vins espumosos. En canvi, els que som de carrer, bueno, feu vi i cava. Sí. Clar, però el cava és una denominació d'origen. Sí. Si féssim un organigrama, a dalt tot hi hauria el vi, baixarien dues branques i seria vi tranquil i vi escumós. El vi tranquil és el vi sense bombolla. El vi escumós és el vi amb bombolla, amb escuma. Llavors aquí ho podem classificar els dos grups amb denominació d'origen, amb criança, amb varietats, amb altres històries. Però el cava com a tal és una DO, o sigui, és una denominació d'origen. Llavors, si tu com a elaborador no estàs certificant que aquest producte forma part de la DO cava, el teu producte no és cava perquè no està certificat per aquesta regulació. I això és important també que expliquis aquesta... Perquè això que també expliqueu com si fos alguna molt natural, què vol dir certificar? És a dir, qualsevol cosa que estigui elaborat semblant a un cava és cava? O la procedència del raïm? O depèn de com estigui fet aquest procés pot determinar que no és cava? Aquí al cava entrem en arenes movedisses, perquè el cava és una denominació d'origen que abarca tot el territori espanyol. Que dius, en el meu entendre, denominació d'origen, com hem dit abans, regeix en climatologia, d'efologia de la zona, i això és una DO. O sigui, Esparreguera, que està aquí al costat, no forma part de la DO Penedès. Perquè no té les mateixes condicions de climatologia que en canvi aquí. I estem parlant de ben pocs quilòmetres. Sí, però en canvi, si te'n vas a la DO Cava, tu pots fer cava a Galícia, Extremadura i el Penedès. Que dius, bueno, com t'ho explico que el clima de Galícia no és el mateix que el del Penedès? Exacte. Però clar, aquí hi ha molts interessos econòmics i polítics que... Però des d'un punt de vista de producte acabat, i aquí entrem a la part més tècnica, que és la teva... Però de producte acabat, clar, necessites unes certes regulacions... I trobes unes diferències. O sigui, la denominació d'origen és per alguna cosa. Clar, sí. Llavors ja, també la DO Cava ha fet com subzones per determinar aquestes diferències de zones. Molt bé. Bueno, és que haig d'anar resumint perquè si no ens extendríem massa. No, sí, jo a més. Per tant, vins tranquils i vins escumosos. Vins espumosos, que nosaltres els del carrer n'hi diem cava. Exacte, però clar, es diu cava perquè abans es deia xampany i els francesos van dir no diu xampany perquè el xampany és la xampanya. Exacte, veus? És una regió cada un aquí tira cap a casa. Clar, i llavors els d'aquí van dir, home, doncs, què li diem? Bueno, doncs li diem cava. I arrel d'aquí va sortir la DO Cava. Molt bé. I com a vins, o sigui, tenim cava o vi espumós, i llavors vins. Quins tipus de vins feu? De vi fem de vi tranquil, fem el quico, que és el negre, garnatxa sumoll, fem la quica, que és el xarel·lo, aquests serien els dos com d'entrada, com la bandera de Can Morral, que són els que ens identifiquen més. Llavors tenim dos més parcel·laris, que és la vinya del Xesc, que és un macabeu amb pells i àmfora, i l'amfiteatre, que és un sumoll i xarel·lo amb pells i àmfora, també. Estàs deixant ja unes coses que són molt interessants, que les dius també d'una forma molt natural, el de les pells i àmfora, que això vindrà a continuació. Per tant, vins espumosos, però també feu oli. I també fem oli, exacte, que això és el que comercialitzem. I també feu vermut. I també fem vermut. I ara heu fet algun tipus de col·laboració amb un tema d'una espècie de cervesa?
És que amb això em referia abans quan deia allò de la masia, que tenim les diferents coses i que produïm per viure nosaltres, però quan hi ha excedents a vegades, anem a fer com aprofitar-los, no? I a donar-li profit. L'any passat teníem 50.000 cireres perquè va ser un any superbo per les cireres. Què vam fer? Les vam embotellar amb licor i venem pots de cireres amb licor i canyell de llanís. Boníssimes per fer un postre, saps? Sí, i tant. Però clar, això cada any no surt. Ja. I que no és una cosa que tinguem molt marcada de fer, que cada any ha de sortir, perquè són excedents i bueno... Per tant, els vins sí que són. O sigui, el vi i l'oli és el que ens dediquem. Ara bé, els altres productes que venen... Depèn de la temporada. Bueno, sí. Com una casa de pagès. Com una casa de pagès, no industrialitzeu. Cada any hem de treure cireres per força. Clar, no. Si n'hi ha, exacte. Això és molt important. Jo penso que és molt important en el projecte. Tu ho veus com important o jo ho veus com algo tan natural que dius, no, és que és així. Clar, és que és així, jo ho veig molt així. Sí, però és molt important, segur, Però sí, perquè més per relat i per explicar també la gent entén com a concepte que és una masia. Perquè si t'hi fixes en el territori català, de masies en funcionament no n'hi ha gaires. Ben poques, perquè les que hi ha són o hotels, o Airbnbs, o cases rurals, o cases de colònies. Però una masia que funcioni com a masia com a tal, jo no te'n sé dir... No. Per això, quan arribes, ja teniu aquest cartell que forma part d'un projecte, de fins i tot una campanya de protegir el territori, i us denomineu pagesos. Pagesia, Sí. I em sembla que la manera que us he explicat es veu claríssim. Jo quan era petita deia que volia ser passeja. Vull dir que... Passeja. Ja t'ho he dit tot. Està bé. Molt bé. Ara ve una de les parts que van molt arrelades a la pregunta anterior, que havia respost, i és quin tret caracteritza, ja no només com a tècnica i entesa, sinó tu què creus que caracteritza els vins tranquils i espumosos de Can Morral? Què caracteritza? Per exemple, has fet servir pells i àmfores, no?, per exemple? Clar, nosaltres, jo com els podria definir, serien vins que volen mostrar territori, perquè no hi posem, no els embellim amb fusta, no els embellim amb cap recipient que puguin mascarar com el raïm o la fruita. I això el que és característic és lo transparents que som. Bueno, tenim això i hem elaborat vi, però sense cap emmascar-ho. Pel que no n'entenc gaire, jo compro un vi vostre aquest any i el compro l'any que ve o el compro l'any passat, i fins i tot, jo que no n'entenc molt i que no vaig a buscar els detalls, noto una diferència. Això és el que estàs dient, És a dir, que el mateix vi amb el mateix nom, un any pot tindre un gust i un altre any en pot tindre un altre. Sí, o sigui, són vins d'anyada. Perquè, o sigui, aquí hi ha diferents tipologies de vins, de maneres de fer. Hi ha cellers que fan un vi que cada any és el mateix. Aquí anava, aquí. Jo ja sé que X vi, ara no em posaré a dir noms, però jo ja sé que aquest vi, la barema del 2026 serà com la 2025, i la 2024, i la 2027 ja sé com serà aquest vi, perquè serà igual que els altres. Totalment lícit, Ho fan molt com una ciència, no? És una recepta. I ells ja... Això, la recepta, exacte. El vi final ha de tenir aquests valors. Exacte. Què necessito? Tinc això, què necessito per arribar aquí? Doncs hi afegeixo això, o el faig així. Però jo penso que aquí perds essència, perds origen i perds territori, perquè climatològicament no tots els anys són iguals. Exacte. Vull dir, hi ha anys que plou més, hi ha anys que hi ha més hores de sol, hi ha anys que no plou tant, hi ha anys que va com va. I això la planta t'ho reflecteix. Per tant, la quica, que és el xarel·lo, que està fermentat en acer inoxidable, que és el bàsic, el més fàcil de casa, no tots els anys és així. O sigui, un any potser es nota més la fruita, el pròxim any ha plogut més, per tant el raïm està més inflat, per tant no té tant gust o no té tant sabor i és més diluït. Són vins d'anyada. Aquí sí que podríem dir que els vins tranquils i espumosos estan vius. Clar. I a més a més que evolucionen, també. No és una cosa que l'embotelles i es para. Hi ha una altra cosa que penso que també és molt xula quan vens a visitar Can Morral, i és les tècniques que apliqueu, per exemple, amb el tractament dels ceps o amb la poda dels ceps. És a dir, no sé si esteu qualificats com producte ecològic, no ho sé, però explica una mica com tracteu els ceps d'una forma... Prou, tia. D'una forma no invasiva. Vale.
Suposo, no sé si és el terme de forma no invasiva, el fet de no fer servir certes tècniques o certs productes. Sí, bueno, nosaltres fem servir del mínima intervenció. Mínima intervenció, aquest era el terme. Sí. Nosaltres estem... Oli, prou! M'ha agafat carinyo, M'has agafat carinyo. No, ara no podem. Vine. Nosaltres estem certificats pel CCPAE, que és l'organisme que regula l'ecologia aquí, tant en vinya com en celler. Això vol dir que a l'etiqueta darrere hi haurà un icono que dirà aquest producte és ecològic. Això, evidentment, és una certificació que tu pagaràs i et vindran a auditar per veure si has complert tot això. Que llavors aquesta regulació et permet, aquesta auditoria et permet afegir certes coses o no a la vinya o al celler. Nosaltres només ens permetem aplicar a vinya sofre i coure, que són dos minerals de la natura, que per tant podem trobar a qualsevol lloc, o sigui, qualsevol lloc. Em refereixo que no han de ser sintetitzats per un laboratori per aconseguir sofre i coure, sinó que de manera natural ja n'hi ha, que són dos antifúngics. Però que l'ecologia es basa en la prevenció. O sigui, tu, si tens una malaltia a la vinya i no hi has afegit sofre i coure per evitar-la, no podràs parar-la. Podràs prevenir perquè no surti aquesta malaltia. Però un cop la tens, no podràs matar-la. Podràs potser parar, com que no es desenvolupi més. Però sí que és cert que hi ha altres cellers... Oli, prou! No, ara no podem jugar ara. Vine. Hi ha altres cellers que estan certificats en l'agricultura ecològica, però que apliquen, que com que això són tractaments preventius, ja tenen un plaç de duració de 10-15 dies. I si plou, renta i, per tant, has de tornar a aplicar. Si no plou, al cap de 10-15 dies, deixa de fer efecte. Què vol dir? Que pots tornar a aplicar o no. Hi ha cellers que cada 15 dies estan tirant coure i sofre per prevenció. Però si les condicions climatològiques no són idònies perquè els fongs proliferin, no cal. No té sentit aplicar. Exacte. Llavors l'ecologia es basa molt en l'observació. I nosaltres és la metodologia que vam servir. Què està passant? Per tant, intervinc o no intervinc? Exacte. Intentem intervenir al mínim per obtenir un raïm de qualitat. I això ho regula? Quan tu certifiques un producte ecològic, ho regula això, de que no sigui de forma constant la que tu vas afegint aquests productes, sinó que en funció del que està passant... Hi ha dosis màximes. Va. Hi ha dosis màximes de coure, principalment perquè és un metall pesant i queda al sol, i de sofre. Però, tot i així, són molt elevades. Llavors tu pots fer... O sigui que vosaltres ho feu com a concepte, de concepte, discuteu. Si no cal, no ho posem. Si no cal, no cal, exacte. I és bàsic caminar i observar i anar a passejar la vinya i anar-hi. Perquè és la manera que ho veus. Ho veus, com a pagesia, dia a dia. Exacte. I llavors al celler fem servir la mateixa filosofia. Molt. Sense haver-hi d'afegir res. Perquè em crida molt l'atenció quan visites Can Morral, el que expliqueu, per exemple, que intenteu, a l'hora de treure les fulles dels ceps, no? Per intentar que no s'acumuli molta humitat, no? Suposo que és una manera, també, una tècnica, que està molt pensada en cuidem el cep, no? No ho fem d'alguna altra manera més química, d'alguna altra manera més industrialitzada, sinó que ho fem d'una forma més natural, no? Sí. O sigui, amb l'ecologia és bàsic que vagis combinant diferents tècniques. Tens el coure i el sofre com a una pota de la taula, però llavors tens el maneig de la vinya, que seria que hi hagi aireació, perquè circuli l'aire, perquè no hi hagi humitat dins. La humitat suposo que és probabilitats de malalties, fongs, no? Clar. Temperatura i humitat. Primavera, les espores, és una festa de pijames, allò. Llavors, treballem a més amb coberta vegetal, una altra pota de la taula. La coberta vegetal és les males herbes del mig de la vinya. Sí. Això vols dir que no les traieu totes? No llaurem. Val, d'acord. Que llaurar és passar l'arada i queda tot net. I això tenia un sentit? Per què ho fèieu, això? A vegades ho expliqueu? Sí, perquè el sol necessita diferents necessitats. I les arrels dels ceps també. Llavors, en funció de les necessitats que tingui el sol, creixen unes plantes que porten aquestes mancances. Per exemple, si el sòl està compactat, farà créixer unes arrels, unes plantes amb arrel pivotant que intentaran descompactar el sòl. De manera que el cep, amb un sòl molt més esponjós, les arrels poden arribar a altres llocs. Si el cep necessita nitrogen, o el sòl
va mancat de nitrogen, el que farà és creixeran plantes que puguin assimilar el nitrogen atmosfèric, el puguin incorporar al terra i el puguin fer assimilable per les arrels. Em sembla que en altres cultius n'hi diuen cultiu regeneratiu, em sembla, no? Sí, sí, És a dir, vindria a ser si així, surten sí. fulles, deixem que creixin, les anem controlant una Les mica, controlem. a veure què creixin i què no creix, però deixem que ells facin la seva feina, no? Clar, perquè per alguna creixen, per alguna hi són. És que on creixen, es podreixen, això també serveix d'adob, o no, o controlen la humitat. També això és un altre factor molt important. Hi ha un control hídric molt fort aquí. Està bé, està molt bé. Perquè el sol de dalt, ara el sol parlo de... Sí. No impacta directament al terra, la temperatura es manté una mica més baixa, l'aigua s'escola molt millor, però clar, a la primavera s'ha de regular aquesta coberta vegetal, perquè si no creix, tapa el cep i tens humitat. O sigui, aneu controlant la temperatura i aneu controlant la temperatura, l'alçada, no? Exacte. I què passa amb això? Quin tipus d'herbes està molt bé. Oli. L'oli aquí, en aquesta zona, com a influència d'Ullastrell, no? Fa uns anys, recuperem l'oliva bacaruda i a l'oli que feu està molt arrelat aquest projecte de l'oliva bacaruda o no? Sí, 100%. Com és així, que ja m'ho imaginava, explica'ns una mica la característica de l'oliva bacaruda, perquè l'oliva bacaruda, fins i tot hi ha una dita antiga, era un oli que no se li donava gaire importància, i en canvi amb el temps sabies que sí que tenia una importància i tenia un per què. Per què es va posar aquí aquest tipus d'oliva i no se'n va posar un altre. Clar, abans deien que el bacarut poc i brut. Exacte, aquí. Ara diem que el bacarut és collonut. Aquesta està molt bé. Que hem donat la volta. Molt bé. El tema és que quan es va posar de moda l'arbequina va arribar cap aquí, clar, els pagesos de la zona van dir, hòstia, una cosa, un moment, què estem fent? Perquè per la mateixa feina i pels mateixos quilos de bacaruda que d'arbequina, l'arbequina traia molt més oli que de bacaruda. Per tant, anem a plantar arbequina, que ens guanyarem més bé la vida. Però l'arbequina té un problema. No té cap problema, però ve d'Arbeca, com el seu nom indica, que és un clima sec. I a l'olivera, la humitat li fa créixer un fong que es diu el repilo, que fa és li cau la fulla. I l'oliva neix entre la branca i la fulla. Si no hi ha fulla, no tindràs brot, per tant no tindràs oliva. La bacaruda està molt més adaptada, és local d'aquí, aquesta zona, del Vallès, del Baix Llobregat i de l'Alt Penedès, per tant està adaptadíssima a aquesta humitat que tenim aquí. De fet, aquest aire que ve ara és la marinada que ve de mar. La marinada, clar, és un vent humit. Què passava? Que l'arbequina, al plantar-la aquí, l'havies de tractar el doble, perquè no li caigués la fulla. Aquí a casa, no em preguntis per què, perquè no hi era, perquè les oliveres que tenim tenen 200 i 300 anys, però potser perquè en aquella època, mira, teníem feina amb els préssecs o amb els cereals o amb el raïm, i l'olivera estava allà de més a més i no li van fer gaire cas, per tot el que tenim és bacaruda. I, clar, està superadaptada aquí i no les he tractat tant. I nosaltres hem continuat amb la bacaruda. Fins i tot ara ja té un valor afegit, no?, el fet de fer oli de bacaruda. Clar, perquè és que quan vam començar amb l'associació d'oliaires Bacaruts d'Ullastrell i vam voler comprar plançons, o sigui, les oliveres petites per plantar-ne i recuperar-la i donar-li bombo i èmfasi, no en trobàvem, no en vam trobar enlloc. O sigui, vam haver de fer esqueixos. Havia mig desaparegut, Sí, va quedar ennoblit completament. Per què? L'oliva és una oliva grossa, fa poc oli, i llavors l'oli que es feia abans amb la tecnologia d'abans, amb els cofins i el molí amb alta temperatura i més, s'enganxava al coll, per això li deien poc brut. Però ara amb la centrífuga i amb les noves tecnologies, clar, no té res a veure. Ara és un oli fi, gustós, o sigui, té un gust fort, però no s'enganxa si es fa ben fet. Ara passem a la part de màrqueting. Un producte com el que es fa en una masia i amb un negoci tan familiar, com es promociona, com es dona a conèixer? És ben complicat, aquí has anat... Suposo que no teniu una partida milionària, no? De dir, aquest any dedicarem $500,000 d'euros a promocionar... Tant de bo. Ja. Tant de bo, és molt complicat. Jo a vegades veig per les xarxes, fires, no? Fires... Sí. I què més? És que és molt complicat, això per començar, perquè... Clar, aquí si parlem de celler, una família que té un celler és una cosa, però una família que té una masia és una altra cosa, saps? Llavors, clar,
El que comporta una masia és el que he dit abans, el cereal, amb l'horta, el bestiar, el no sé què, i els fronts se t'obren 3.000. Si tens un celler, doncs estàs focalitzat només en una cosa i sí que pots inserir molt més en que si màrqueting, que si no sé què, que si fires, que si no sé quantos. Revistes, etc. Però si no... Exacte. Llavors, nosaltres com ens promocionem? Sí que és com dius tu, anem a fires, però fires també molt puntuals, perquè també a vegades vas a fires, nosaltres el poc producte que tenim, o sigui, no el podem tampoc... O sigui, ens interessa que ens vingui gent i que ens reconegui el vi, que no pas posa'm una copa de vi blanc. Exacte, sí. Saps? Llavors, sí que per la zona intentem anar a fires perquè al final quilòmetre zero i comerç local sempre apostem per això, però llavors el que intentem fer és molta xarxa social, molta... Que es coneguin i el boca a boca. I el boca a boca, i que ens vinguin a visitar, perquè al final no té res a veure provar el vi aquí, que jo t'he explicat la vinya, t'he explicat com vivim, com treballem i com ho fem. I on ho fem, que no pas en una terrassa d'un bar fent una copa del mateix vi. A més, ja m'imagino que si ara vingués aquí un senyor i digués, bueno, doncs mira, jo m'emportaré 3 trailers, però clar, m'emporto 3 trailers. Clar. Això, home, no em pots fer el mateix preu que... És que no surt. És que, no, clar. No us surt en compte, no? Diu, bueno, que em portes 2 trailers, però si veig... Sí, però... Tot el preu que m'estàs demanant... No. Ara ja comencem a entrar ja amb la nova generació que hi ha entre casa, D'alguna manera, és veritat o no que les noves tecnologies de treballar al camp, de controlar una mica la terra, de treballar tot, dona una certa llibertat respecte a anys enrere? És a dir, la pagesia sempre ha estat una feina molt obligada, no? Poques festes, pocs caps de setmana, moltes hores, no? Ha millorat això amb les noves tecnologies i amb les noves formes de controlar el procés? Sí, no, és un mite, continua sent una putada? Buscar l'equilibri. Ja sé que partim de la idea, i això a vegades ho dius tu en les teves filmacions, que has de dir que això és perquè ho estima i li agrada. No, sí, perquè si no ho faries. Has de partir d'aquí, però a partir d'aquí... Si no ho faries. Ha millorat una mica la vida no tan sacrificada de la pagesia o no? És que et diria que el celler sí que ha millorat molt, perquè al celler pots controlar molt temperatures de fred, el producte té una molt més bona qualitat, gràcies a la tecnologia, però quan toca fer una cosa toca encara que sigui diumenge, encara que sigui agost o encara que sigui juliol. I a la vinya una mica igual. Sí que ha millorat molt la tecnologia, hi ha tractors que són una passada, hi ha màquines per mirar la humitat del sòl, per mirar 50.000 històries, però que també són molt cares i només se les poden permetre grans cellers o grans pagesos. Llavors, els petits... El que ens ha millorat és a les valles pel pastor elèctric, pel senglar, i el tractor que potser és una mica més modern. Sí, perquè a més deies els tractors, etc, però això precisament és una altra cosa que vosaltres tampoc feu servir gaire. No, exacte. Per l'orografia, perquè com voleu recollir... Exacte. Llavors, està clar que la part del camp això no us ha donat gaire millora... No. Només temps lliure, en tot cas a la part productiva, no? Quan ja heu recollit, aquí podeu guanyar alguna cosa. Sí. D'on ha sortit el coneixement? Perquè, ja ho has dit tu, fa anys, generacions enrere es feia un vi que sortia com sortia, casolà, era el vi de pagès que se'n deia, i en canvi és evident que heu anat intentant veure, ostres, anem a provar això, anem a provar allò, i ara si ho fem així, ho fem això. Això és part del coneixement o també hi ha algú que s'incorpora amb estudis i tal, etc. Mira, com es compagina el que heu anat provant, l'experiència i els nous coneixements? Sí, una mica de tot. Clar, quan els meus pares van començar a fer el cop de cap de fer el celler, els meus pares no havien fet mai vi, perquè tot el que havien fet havien vengut el raïm a una altra cooperativa, no havien fet vi. Llavors aquí sí que ens va venir a ajudar un enòleg, que ell va ser qui deia, vale, necessiteu aquestes màquines per fer aquest procés, com aquests vins potser s'haurien de fer així, s'haurien de fer això. I llavors va ser quan ja vaig jo començar a ser més gran i vaig posar-me a estudiar tot aquest tema, i ara ja... Ara ja anem sols. Sí que hi ha una mica de tot, però sí, i també sí que és molt prova i error. Prova i error, Prova i error, perquè també el que t'agrada a tu no faràs una cosa que no t'agrada. Per tant, si aquell any, ostres, això ho he fet així, doncs potser l'any que ve ho miraré de fer d'una altra manera, aviam si m'agrada més.
Però també és una cosa que només tens un cop l'any per fer-la. No és, vull dir, no... Bueno, proves, aquest any si no surt bé, doncs l'any que ho deixem de fer-ho, però una altra cosa, no? Però és fort, perquè si tu mires en perspectiva, jo quan sigui gran, sí, ara vaig a filosofar, Sí. però quan jo sigui gran i ja m'estigui a punt de morir, posem que, no sé, 90 anys, miro enrere, no?, i dic, hòstia, només hauré fet, jo què sé, 90 baremes. Vull dir que és poc, realment. Bueno. No? Bueno, no sé, com no ho sabem, però ens semblen moltes. Sí, hòstia, a mi em sembla molt poc. Clar, jo ara tinc 27 anys i, bueno, que tota la vida he fet baremes, no? Però així conscientment, potser et diria des dels 18. Què fa? Només he fet 10 baremes. Són molt poques, realment. Però si portes tota la vida... Bueno, saps? Si ho dius tu. Bueno, a mi em semblen semblen moltes baremes, però... Sí, a mi em semblen poquíssimes. Està clar, que vull provar, està clar, no et dona temps, No et dona temps. Sí, clar, 90 proves, és com si diguessis... Clar. Ja, bueno. No, vull dir, tu sí, no sé, si fas... Això és viure-ho, clar. Jo què sé, si et poses a fer una línia de producció, amb ampolles de vidre, pots fer totes les ampolles de vidre que vulguis. Ho entenc. Però una barema... Aquí no et dona temps a fer tantes proves. No. Pots fer una prova per any. Clar. Està clar. Quins són els principals entrebancs avui en dia per viure de la pagesia? Uf. No cal que... Ens queden poca bateria. Ai, vale. Vale, és que m'enrotllo, No, era broma. Era broma. Ja m'imagino que no, que me'n podries dir... Clar. Me'n podries dir tants que demà podria dir, saps què? Canviem de... Deixem-ho estar, sí. No, els principals. Els principals entrebancs, jo crec que és la desconeixença de la societat que hi ha ara en la pagesia, perquè no sap quan venen els tomàquets, quan venen les maduixes, quan venen les cireres, quan s'ha de menjar bròquil, i això és un desastre absolut, perquè si no sabem això, estem, bueno... Això m'ho diu la fruitera quan li vaig dir, que és que ve la gent i volen a l'agost menjar les taronges. És que no té cap mena de sentit. L'altre dia ho deies amb les maduixes, no? Sí. Pep, que les maduixes bones són ara. Clar, o sigui, al febrer no compreu maduixes. Llavors, esclar, no es dona valor al que feu. Clar, bueno, no valora el que fem i no està enganxada a la terra, o sigui, està desconnectada de la terra, la gent. Ho entenc. I llavors això... I això és molt important perquè donin valor a tot el que donin valor a tot això. Clar, perquè si no hi ha això, és que ningú podria menjar, no podria... És que... I la gent... Bueno, aquest és un dels grans problemes que tenim ara, no? Sí. De poder no valorar el que realment s'emporta des de la terra i quan es treballa a la terra. Clar. És a dir, quan vas a buscar taronges, home, poder és important saber on venen les taronges. Clar, bueno, i ara amb tot això de l'acord de Mercosur i totes aquestes històries, és que jo em poso les mans al cap. O sigui, per tu el principal problema és el desconeixement de realment la feina que hi ha darrere. Sí, perquè si la gent estigués molt arrelada, més arrelada, tot aniria molt millor. Es donaria valor comprar una cosa i una altra, i es donaria valor a allò que compres, quin valor té. Inclús la gent no voldria marxar al sector primari. Sí. Jo penso que és molt xulo, quan tu estàs a casa bevint un vi que saps d'on ve i coneixes la història i coneixes el sacrifici, tu estàs veient aquell vi d'una altra manera. No, clar, absolutament. No és el mateix quan tu vas, i pots haver anat a un supermercat i poder visitar la bodega, però tenir un vi que saps d'on ve i com s'ha treballat, jo penso que dona un valor afegit. Sembla que sigui com més bo i tot encara. Sí. Estic completament d'acord amb tu. Tu dediques tot el temps professional a Can Morral? No. Jo treballo faig unes quantes hores a un celler al Penedès i llavors totes les altres hores del meu món se'n van aquí. Molt bé, o sigui que... Les que calguin. Totes les que et queden. Sí, demà me'n vaig a replantar ceps, per exemple. Demà te vas a replantar ceps? Sí. Molt bé. Com veus el futur del Mariona? Com veig el futur? Arrelat, evidentment, el projecte i arrelat. Sí, 100%. Sí? 100%, sí, no... Parlaves dels 90 anys, de... No, clar, ja t'he dit, anys. Clar. No ho contemplo d'una altra manera. Perquè actualment tot el que feu, tot el que treballeu, és familiar. Sí. Diguem que ocasionalment es poden donar un cop de mà a amics, familiars, etc. Sí, però som el meu pare, la meva mare i jo. Llavors, clar, arribarà un moment en què hauràs d'anar incorporant, no?, mans d'obra, mà d'obra, etc. I com ho veus, això? Perquè fa una estona ho estàvem comentant que és complicat, la gent no vol treballar a la terra... No vol treballar, no. Llavors això serà en tot cas un problema que ja aniràs trobant? Sí, jo crec que sí. De moment ara ens ho podem anar fent nosaltres. Molt bé. Que jo crec que això és bàsic, un projecte de vida, o sigui que tu hi pots anar totes les teves hores i que tot va bé. I llavors, si de cas ja... La Mariona al futur ja valorarà. Doncs escolta, moltíssimes gràcies. A tu. Espero que qui no us conegui
hagi conegut una mica més qui sou. Hem Home, dit on sou. Exacte, ara ja té una excusa per no venir. I jo convido moltíssim a que la gent vingui i vegin com expliqueu el projecte. Sí, aquí estem. I molt xulo. Moltes gràcies per tot. A tu. Gràcies, Mariana. A tu.